Safarat, de Salvador Espriu, a la manera de ball de poetes. Nosaltres sabíem d'un únic senyor i vèiem com esdevenia gos. Envilit pel ventre, per l'àfalac del ventre, per la por, s'ajup sota el fuet, amb foll oblit de la raó que té. Arnat, menjat de plagues, aquest trist número de Baritilli, saldo al circ de la mort, sense parar llepava l'aspre mà que l'ha fermat des de tant temps al fang. Li hauria estat senzill de fer del seu silenci mur impenetrable, altíssim. Va triar la gran vergonya mansa dels lladrucs. Mai no hem pogut, però, desesperar del vell vençut. I elevem en la nit un cant a crits, car les paraules vessen de sentit. L'aigua, la terra, l'aire, el foc són seus si s'arrisca d'un cop a ser qui és. Caldrà que digui de seguida, prou, que vulgui ara caminar de nou. Alçat sense repòs, per sempre més home salvat en poble contra el vent. Salvat en poble, ja l'amo de tot, no gos macell, sinó l'únic senyor. Caldrà que digui de seguida, prou. Quan al centre del món no ets ben bé tu. Per més que en tinguis la il·lusió. Si et desvetllaven enmig de la nit, no vulguis preguntar-te per què vius. Distreu-te arrossegant l'onra d'un dit. Quan el centre del món queda tan lluny de tu que honestament comences a saber que no ets ningú, para't per un moment i venta el primer nas un cop de puny. Problemes cada volta més esquius et venen a torbar la dolça son. Sols et faltava ja, pel que tu dius, llucar que no ets del tot al centre del món. Parent de Badalona o d'Istanbul, tant si ets actiu com si fas el gandul. En aquest nostre món sense demà és molt difícil de guanyar-te el pa. No et donaré ni el més petit consol, et volaran un dia qualsevol. Però entretant evita alguns trastorns posant-te ben cordats els pantalons. Un nou cant dels segadors. Si volíeu escoltar, obriríeu la finestra. Per esglaons de cançó, veritats pugen de pressa. Al mateix cor de la nit, un nou càntic començava, perquè us acompanyi el pas al llindar de l'esperança. Cal cremar tot el record d'un ahir ple de tristesa a fogueres del demà, que ja és temps avui d'encendre. Esguardeu sempre endavant. Deixeu els plors endarrere. Aixecat del fons del mar, el sol jove vermelleja. Despatllada pel meu crit del malson, la clarolenta, àvida de cada solc, caminava l'ample terra. S'ajaçava pel sorral, abrillant-te blanques veles, cavalcant el llom del vent, tramuntava la carena. Dintre l'ordre de la llum, veiem resplendir la casa, que miràvem de guardar quan desgovernaven lladres. L'aire duia bona olor de blat tendre, de ginesta. És salvada del perill de morir-se la rosella. Sentiu ara com el cant trossejava la cadena,
la vilesa de la por, lligam de la nostra llengua, una veu, les dues mans, unes fortes mans esteses. Desperteu-vos els obrers, que ara és l'hora de la feina. Desperteu-vos gent del camp, que ara és l'hora de la sega. So del bressol. Non, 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 avis i pares vetllen el teu llarg son, i fins als vells 5 arbres del clos jardí hi ha aquesta olor tan blanca de llesamins, lents regalims de l'aigua del safareig, llums d'estrelles i calma, tristors de cel, les busques d'un rellotge fix en el mur, marquen el pas de les rengles de quietud. D'esteses mans cimegen dits de rial, quan el cavall de l'alba es banya al mar. Non, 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 non. Això ha estat Safarat de Salvador Espriu a la manera de Vall de Poetes.